Com està? Molt bé, què tal? Benvingut. Bona nit, gràcies. D'entrada, vostè com valora la figura de José Manuel Maza? Bueno, si m'ho permet, en primer lloc m'agradaria traslladar les condolències a la família, als amics. Vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo personalment en un parell d'ocasions i jo diria que avui es perd un, sobretot un servidor públic, un professional, un gran professional, un gran jurista, i per la meva experiència personal d'haver pogut tractar amb ell un parell de vegades, un conversador nat i una persona que a mi doncs, em va transmetre una sensació d'home bo. No? I per tant, doncs, ho lamento profundament. Crec que es va dedicar a defensar la democràcia, a defensar la llei, a defensar l'estat de dret, que és la funció, que és la raó de ser d'un fiscal, no? I especialment del fiscal general de l'Estat. El nou fiscal general de l'Estat, com ha de ser a partir d'ara? Bé, jo crec que les característiques són aquestes. Estem parlant de servidors públics que tenen una funció molt clara, que és defensar la democràcia, defensar l'estat de dret, defensar el compliment de la legalitat democràtica vigent i, per tant, defensar l'estat de qualsevol atac que li pugui venir. No? I crec que aquest és el perfil que ha de complir una persona que desenvolupi aquesta gran responsabilitat. Fa estona que m'estava preguntant, sobretot hores abans de fer aquesta entrevista, com l'havia de presentar a vostè, com a delegat de del govern espanyol a Catalunya, com a president de la Generalitat. Qui mana ara mateix a Catalunya? No, jo sóc el delegat del govern espanyol a Catalunya. És el càrrec pel qual vaig ser nomenat justament fa un any, ara, i de moment ningú m'ha cessat, per tant, segueixo sent el mateix. Però jo tinc un amic que està a punt d'inaugurar una galeria d'art i vol convidar la màxima autoritat de Catalunya i no sap a qui s'ha de dirigir. La màxima autoritat en aquests moments seria, després del president de la Generalitat, que en aquests moments està cessat, seria el president del Parlament de Catalunya i la tercera autoritat sóc jo, d'acord amb la llei. Ara, en aquests moments, el màxim responsable de l'administració de la Generalitat de Catalunya és el president Rajoy, que ha delegat les funcions amb la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría. I això vostè com ho ha portat? Doncs és una situació molt excepcional. Jo no pensava mai que arribaríem a aquest punt, no s'ho pensava ningú, tampoc s'ho pensava el president Rajoy, òbviament. Però parlo del fet que hagi triat a Soraya i no a vostè. Ah, no, és normal, perquè jo sóc el delegat del govern, no sóc membre del govern, no sóc ministre. No? Però vostè li ha fet il·lusió ser president de la Generalitat, no? No. Jo crec que a ningú li agradaria ser president de la Generalitat sense passar abans per unes urnes. I, per tant, això és el que farem el 21 de desembre, passar per unes urnes. Però el Consell de Ministres, les rodes de premses que es fan avui en dia, surt vostè ara a compareixer. Sí, aquesta és una nova feina. Això no havia passat mai a la història de la democràcia. Té una explicació molt clara. El Consell de Ministres, quan es reuneix cada divendres, té una primera part, que és el Consell Ordinari, on es tracten els assumptes del dia a dia. Quan acaba aquest Consell Ordinari, de manera immediatament després, es fa un Consell Extraordinari, on es tracten els assumptes que ha preparat el Consell Tècnic de la Generalitat, que segueix treballant, segueix funcionant, que despatxa diàriament amb els secretaris d'Estat, subsecretaris d'Estat, d'acord amb les funcions que han assumit durant aquest període de temps limitat i extraordinari fins a les eleccions, i aleshores el Consell Tècnic, en lloc de passar-ho al Consell Executiu, que seria el normal, ho passa al Consell de Ministres. I en aquest Consell Extraordinari s'acorden els temes del dia a dia de l'administració de la Generalitat. Llavors se'm demana que comparegui des de la delegació del govern espanyol a Catalunya, a Barcelona concretament, que informi dels acords que el Consell ha pres en relació a Catalunya. Sí. D'aquesta manera doncs, es pot fer també més proper, puc explicar-ho en català i podem doncs, donar més normalitat a la situació. No? Ara mateix, tenint en compte que és molt extraordinària. Senyor Millo, Catalunya com està? Com està? Doncs està patint les conseqüències negatives d'una herència prejudicial després de 2 anys de un govern que, en lloc de preocupar-se de les autèntiques necessitats que tenim els catalans, s'ha preocupat de tirar endavant un procés que ha acabat molt malament. No? Un procés que alguns advertíem que no portava enlloc i, finalment, doncs, ja s'ha vist com ha acabat. No? Ha acabat malament, però no només per als que ells ho han impulsat, sinó que ha acabat malament doncs, perquè la situació econòmica està en aquests moments doncs, sent molt perjudicada, 2.500 empreses que marxen, el comerç que perd ventes, les reserves dels hotels, la reserva dels avions, una situació doncs, d'una situació econòmica dolenta, no? Perjudicial. I d'altra banda, també crec que Catalunya en aquests moments pateix un greu perjudici de la seva imatge internacional, perquè tota aquesta situació, evidentment, això no ajuda gens a la bona imatge que Catalunya mereix. Aquesta setmana hem sentit veus de l'independentisme que feien autocrítica. Vostè n'ha de fer d'autocrítica? L'autocrítica sempre és sana i és bona. No? Jo doncs sempre l'anem a fer? Jo sempre que he parlat d'aquest conflicte que hem viscut aquests darrers 2 anys especialment, però que ja s'arrossega des del 2012,
quan l'expresident Mas va posar rumb de col·lisió, i ho va dir públicament, no? Aquest era l'objectiu, fixar un rumb de col·lisió. Des d'aquell moment hem anat patint conseqüències negatives i sempre jo explico que quan hi ha un conflicte entre dues parts és impossible que el 100% de la responsabilitat la tingui una sola part. Tothom comet errors, no? Per tant, això seria absurd. Ara bé, si em permet la meva opinió, que també he intentat posar solucions sobre la taula, és que a l'altre costat de la taula, quan he intentat mantenir una interlocució lleial, sincera, amb la Generalitat, amb el govern de la Generalitat, m'he trobat sempre una posició molt enrocada, no? Una posició que no volia parlar de res més que no fos la possibilitat de portar a terme un referèndum d'autodeterminació que, d'acord amb el marc legal actual vigent, no és possible, s'hauria de reformar, no? I aquí he trobat sempre un entrebanc, una posició enrocada, que malgrat jo posés temes sobre la taula que em sembla que són molt importants, de finançament, d'infraestructures, de competències, etc., a l'altre costat hi havia sempre la mateixa resposta. No, això ja no ens interessa, només volem marxar, i per marxar hem de parlar de com marxem. I clar, aquest és un diàleg realment molt difícil, molt complicat. Però, per tant, vostè va oferir diàleg sense cap condició. Exactament. També parlant de reforma de la Constitució, sempre hem dit que estem oberts a una proposta de reforma de la Carta Magna. L'únic que es demana, i sempre s'ha demanat, és que es digui què es vol reformar, de quina manera, amb quins consensos, i utilitzar els procediments legals establerts. El que no es pot fer és saltar-se les lleis, trencar amb l'Estatut, trencar amb la Constitució, desobeir les sentències dels tribunals i pretendre que algú et respecti. Això és impossible. Però canviar la Constitució per permetre un referèndum? Bé, aquesta seria la proposta, en tot cas, d'aquells que ho defensen. Haurien de defensar-ho allà on s'ha de fer, que és allà on rau la sobirania del conjunt. Però això vostè estava disposat a accedir a això? No, no, jo no, no, no em correspon que estar disposat, sí, o no. El debat, a més a més, per entendre una mica el que va oferir. Però és que el debat sobre una possible reforma de la Constitució s'ha de fer en el Congrés dels Diputats. Jo no soc diputat, tampoc, no? Jo el que oferia com a representant del govern eren solucions o intents de solucionar els problemes que estan a l'arrel d'aquest conflicte, que estan vinculats, és la meva opinió, al model de finançament, que sigui més just i equitatiu, a les infraestructures, a les inversions a Catalunya, a les competències, a la gestió de l'administració, als serveis públics. Jo entenc que aquí està la mare dels ous, i que això és el que s'ha de resoldre. Quan jo posava fórmules d'aquestes sobre la taula, la creació d'una comissió per estudiar, un grup de treball, un calendari, etc., la resposta de l'altra part sempre era no, és que no ens interessa parlar tot això. No ens interessa, no volem parlar això. Només volem que ens deixin fer un referèndum d'autodeterminació. Ja, però és que això ni està a les meves mans ni a les del president Rajoy. No es pot fer amb la legislació actual, s'hauria de modificar. No, no, doncs escolta, no hi ha gaire res més a parlar. I aquest ha sigut un gran inconvenient. Per això jo sempre dic que allò que jo sempre he defensat, que és el diàleg com a fórmula per superar una situació com aquesta, continuo pensant el mateix. I després d'aquesta situació tan extraordinària que ara estem vivint, necessàriament caldrà haver-hi una interlocució, espero que qui governi a Catalunya a partir del dia 22 tingui capacitat real d'interlocució, sigui un interlocutor vàlid, i que respectant la legalitat democràtica vigent estigui disposat a trobar maneres de sortir d'aquest conflicte. Vostè em parlava d'autocrítica, deia que potser n'haurien de fer tots, però no m'ha concretat amb què haurien de fer autocrítica. Per exemple, hi ha una persona que ha perdut un ull per l'actuació policial de l'1 d'octubre. En això vostè vol matisar alguna cosa? Jo ja ho he dit públicament, jo lamento profundament qualsevol persona que hagi pogut sortir perjudicada d'aquests fets. Ho he dit públicament. Però es van equivocar? Bueno, jo crec que els van equivocar especialment aquell que va decidir que havent-hi un fet que era il·legal, que un jutge va dir que no es podia portar a terme. Un jutge va dir, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, per ser exactes, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va dir que aquell acte era il·legal. Va dir, a més, va demanar a la Policia Judicial, als Mossos d'Esquadra, a la Policia Nacional i Guàrdia Civil, que actuaven com a Policia Nacional, els va demanar que els col·legis estiguessin tancats. I després els va dir que si algun col·legi estava obert entressin a recollir el material electoral i sortissin. Vam tenir una reunió el dimecres anterior, el diumenge 1 d'octubre, a la Junta de Seguretat. Jo li vaig demanar al president Puigdemont, escolta, jo crec que està molt clar el que diu el jutge, hi ha una manera que tothom pugui expressar-se lliurement. Els col·legis electorals, formalment, el referèndum no es pot fer, per tant, tancats, i tothom que s'expressi lliurement, que es voti en altres instàncies, que es voti en altres llocs, que es manifesti lliurement, només faltaria, no? Però el referèndum que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ens està dient que no es pot fer, no el podem fer. I tenim ja una sentència judicial que ens ho diu avui, dimecres. Jo li parlava de pilotes de goma. I la seva resposta va ser que... Li parlava de pilotes de goma. Sí, bueno, llavors, davant d'aquest fet hi ha dues actituds. Les dels que diem s'ha de complir l'auto de judicial, i per tant no es pot fer un referèndum, es pot fer altres coses, es podien fer manifestacions, votar als carrers, a les places, a la seu de l'ANC, de l'Òmnium, de la CUP, del PDeCAT, d'Esquerra, allà on volguéssim. L'única cosa que no es podia fer és utilitzar un format
de referèndum, perquè això el Tribunal Superior de Justícia va dir que no es podia fer. Perdoni, llavors aquí perdoni. Hi havia dues actituds. Uns que dèiem sí. No anem a fer això que és il·legal, i altres que animaven a fer-ho, i altres que, a més d'animar a fer-ho, i això ho hem vist en els whatsapps, no m'ho invento jo, ho he vist jo, no anaven només doncs, a votar, teòricament, sinó a impedir que la policia judicial pogués entrar, agafar el material electoral i sortir. I llavors això doncs, va provocar incidents, per pilotes desagradables. Pilotes de goma que estan prohibides a Catalunya, com vostè sap. Estan limitades, sí. Estan limitades, ho sé. Bé, clar, ho sé, Estan prohibides. Estan limitades. En determinats casos es poden utilitzar. I en aquest cas vostè justifica l'actuació policial? És que la decisió no és meva. Jo crec que la policia judicial... No, però escolti, vull dir, cadascú... Jo ho entenc. Però cadascú ha d'assumir el paper que li correspon davant d'un fet com aquest. Jo entenc el diagnòstic que fa, eh? No, però hi ha una cosa... El comprenc, però jo li pregunto per pilotes de goma. Hi ha una cosa que poder no la sap. Quan la policia judicial actua per ordre d'un jutge, l'autoritat governativa no té competències. Jo no puc dir-li a la policia el que ha de fer o el que ha de deixar de fer. La policia, el cap dels Mossos d'Esquadra, el cap de la Policia Social i Guàrdia Civil, decideixin en cada moment, d'acord amb la situació que es troben els agents quan arriben a fer la seva feina, com han d'actuar en criteris tècnics i professionals. I allò va ser proporcional. I els caps de les tres policies, ells, que són els que comanden els cossos, diuen que l'actuació va ser proporcional. I vostè què diu? I això és el que diuen els policies. I jo, a mi em mereixen tot el respecte. Per tant, diu el mateix. Jo m'ho crec, sí, jo m'ho crec. I a més m'ho crec i afegeixo, a davant de 2.315 punts que estaven identificats com a col·legis electorals i que el Tribunal Superior de Catalunya va dir que no es podien utilitzar com a tals, 2.315, que és aviat dit, hi va haver incidents contundents en els quals els agents van haver d'utilitzar la força en 13, de 2.315. Això no és ni bon o dolent, és una dada objectiva que jo crec que també és positiu que bo que tothom la conegui. I l'actuació que es van fer va ser una actuació professional, rigorosa i proporcional d'acord amb la situació que es van trobar en cada moment. És proporcional, i evidentment perdre les imatges no poden agradar a ningú. És quan proporcional perdre aquestes. Evidentment que això és un accident que ningú el vol. Vostè creu que algú se n'alegra d'això? Seria molt inhumà, no? Algú se n'alegra d'això? Ningú. Ningú. El que cal analitzar, i a més, això s'analitzarà perquè hi ha una investigació oberta, com vostè sap, i per tant, si algú no ha actuat correctament, evidentment que haurà d'assumir la seva responsabilitat. No tingui cap dubte d'això. Ara, caldrà analitzar en cada cas com va actuar tothom, perquè jo he vist imatges també, que vostè també les ha vist, que, home, de pacifistes no en tenen gaire, de llançar balles de ferro sobre la gent, de posar, per exemple, dissolvent a terra perquè un agent patini i picar-li patades al cap, de trencar-li el genoll a un agent perquè un se llança amb un quat a sobre. Bueno, jo ho he vist, això. O, per exemple, doncs, de tenir una armilla estripada de dalt a baix. Això no es pot fer amb una mà. Això vol dir que dels suposats 2 milions de persones que van estar aquell dia manifestant-se en els carrers, d'aquests 2 milions, algunes poques persones no devien actuar del tot pacíficament. I això, jo crec que també es vol situar en el context. Sí, però... I això no és criminalitzar ningú. No, però, perquè clar, tothom és lliure d'expressar-se. No pot justificar que hi hagi una persona que hagi perdut un ull per l'actuació policial. No, jo no ho estic justificant. Estic dient que és un acte, que és un accident involuntari, que ningú ha desitjat que això passés i que ho lamento profundament. I això crec que qui pensi el contrari o no té cor, o és inhumà, o senzillament no mereix ser considerat com a persona. Qui no lamenti que això passi. Ara, això no vol dir que en tot moment els agents que han actuat ho han fet d'acord amb els criteris de professionalitat. I si no és així, com que hi ha una investigació oberta, ho sabrem. Ahir Marta Rovira deia que el govern havia rebut amenaces per part de fet, va ser abans d'ahir, dijous, que havia rebut amenaces per part de l'Estat de violència extrema i per això van evitar seguir amb el full de ruta que posava en funcionament la República Catalana. Vostè posa la mà al foc per assegurar que cap membre del govern espanyol va fer aquestes amenaces? I tant, i tant. Home, això és una barbaritat. Això és una vergonya. És a dir, que una persona que aspira a dirigir el país menteixi d'aquesta manera, això és una mentida miserable. Ningú hauria d'acceptar que s'utilitzi d'aquesta manera el llenguatge. No? Això està fora de qualsevol dubte, que això no ha passat mai. Mai. I fer-ho, a més, denota una incapacitat ja d'argumentar de cap manera. També ho puc arribar a entendre, perquè després de tantes mentides que s'han explicat durant aquests anys, que s'ha comprovat que eren mentides moltes de les coses que es van dir, per no dir totes,
que ara ja no quedi més argument, que intentar utilitzar aquest argument, no? De que és un estat violent, repressor, que ens vol... Ara només faltaria que ens diguessin això, no? Que ens volien matar pels carrers a tots. Home, això és una bestiesa, és una barbaritat, i com dic, és una mentida miserable. Recordo la ministra Cospedal insinuant una vegada que podria arribar l'exèrcit espanyol contra Catalunya, utilitzar l'exèrcit contra Catalunya. La frase era aquesta. És una intervenció, és una interpretació, em sembla, esbiaixada d'unes paraules que el que fan és segurament... I les paraules de Casado, dient que Puigdemont que podria acabar com companys? Bueno, ella es referia a la presó. Jo he parlat amb ella. Perdoni. Jo li pregunto. El públic li fa gràcia, a mi no em fa gràcia això. No, a mi jo he parlat... Bueno, algú veig que sí que li fa gràcia. Jo he parlat amb en Pablo Casado, quan vaig escoltar aquestes paraules. I ella em va dir, escolta, el 34, quan l'expresident Companys va declarar l'estat català, va ser empresonat. I jo em refereixo a això. Dic, ja, però pots tenir en compte que després això va acabar d'una altra manera, a mans d'un dictador que havia donat un cop d'estat, i, per tant, es pot fàcilment algú podria identificar que estàs parlant d'això. I em va dir, home, res més lluny de la meva voluntat, evidentment. Ara, clar, si se li vol donar la volta i algú vol dir que ell estava pensant en això, preguntava... novament, és donar-li la volta a les coses. No? Només li preguntava si posava la mà al foc per assegurar que el govern espanyol, cap membre del govern espanyol, hauria fet aquesta amenaça. I tant. Portarà a terme accions judicials contra les declaracions de Marta Rovira? Doncs no li puc dir, perquè és una decisió que tampoc em correspon prendre a mi. De fet, d'entrada, jo el que li vaig demanar a la Marta Rovira és que rectifiqués, no? Que rectifiqués, perquè crec que dir això ja és treure les coses de mare, és portar les coses en un context que no estan. I entenc que ella fa una manifestació en termes polítics que requereix una resposta en termes polítics, que és la que jo faig, no? I ja està. Ah, si ella insisteix en això, si pensen basar la campanya en això, etcètera, doncs no sé, caldrà valorar-ho, no? Però no em correspon a mi. Jo, davant d'una afirmació política molt desafortunada, jo he contestat també en termes polítics. Parlem de la resposta judicial d'aquests dies que estem veient. Hi ha un escenari que aquests dies hem vist que diferencia la justícia espanyola de la vela, que és el tempo. En això estem d'acord, són tempos diferents. Vostè creu que hi ha diferència de criteri també entre la justícia espanyola i la belga? Jo respecto el poder judicial, sigui d'on sigui, mentre sigui d'un país democràtic. Per mi Espanya és un estat de dret democràtic i respecto el poder judicial, respecto la separació de poders i la independència del poder judicial, i faig el mateix en relació a Bèlgica, que és un estat democràtic i de dret, i també respecto els criteris judicials. Això de la justícia, a més, és una cosa que pot agradar o no en funció del que decideixi en cada moment, no? I quan les sentències ens afecten en un sentit o en un altre, doncs ens agraden o no ens agraden. Però jo crec que és fonamental en un estat de dret respectar les regles del joc i les institucions. Doncs el poder judicial, jo crec que el que s'ha de fer sempre és respectar les seves decisions, tant si t'afecten en positiu com en negatiu, perquè és l'única manera de poder conviure tots conjuntament. Per tant, el ministre d'Astis es va equivocar quan va dir que dona per fet que tancaran a Puigdemont. Jo no crec que hagi dit exactament això. Crec que li van preguntar, si, en el cas que el tanquessin, a on el tancarien. No? Després li van preguntar això, i va dir una presó amb comoditats. Bueno, per tant, ell no va dir que segur que tancaven, no? Primer va dir-ho, sí. Ja, però no li correspon a ell, en tot cas li correspon al jutge, no? Altra cosa és que un interpreti que si la resta de membres del govern en aquests moments estan en presó preventiva, sense fiança, els altres membres que no estan aquí, que han fugit, per entendre'ns, doncs si vinguessin i fessin el mateix... Si fessin el mateix que han fet l'altre, és molt raonable pensar que el criteri seria el mateix, que no hi hauria diferència de criteri. Jo, des d'aquest punt de vista, ho puc entendre. Però, en tot cas, jo entenc que la situació política en què vivim fa que a vegades les declaracions ho barregin tot una mica, no? Sí, és una llàstima, però és així. I, per tant, aquí es barreja tot i això no és saludable. La política s'hauria de separar de la justícia. És que està separada. No, dic el discurs polític, el rumrum polític. Però és que es passa cada dia, això. Ho fa vostè, ho faig jo, ho fa tothom, no? Perquè l'actualitat és tan candent, és tan excepcional tot el que està passant. No havia passat mai que un govern democràtic trenqués amb la legalitat democràtica vigent. No havia passat mai que un govern democràtic autonòmic declarés la independència unilateralment i trenqués amb l'Estatut i amb la Constitució i ja està. Això no havia passat mai. Per tant, que la situació extraordinària és evident. Que el poder judicial i el poder executiu i el legislatiu són independents també és molt evident. Ara, que a l'hora de parlar-ne, parlem de tot,
i sembla que és tot barrejat i que una cosa va lligada a l'altra, no. Fins i tot els tempos de la política i de la justícia de vegades juguen males passades, no? Perquè el que semblaria que pot anar bé, després va malament i al revés. Però precisament això, aquesta és la gran virtut de la democràcia i de l'estat de dret, que el poder judicial i el poder executiu i el poder legítim són independents. I això jo crec que és molt important que es mantingui així si és que realment ens creiem això de la democràcia i l'estat de dret que va d'aquesta manera. Eleccions, 21 de desembre, aquí ja, ara ja tenim les llistes, però ara falta saber quins seran els escenaris del futur. Un dels possibles escenaris és que torni a haver-hi una majoria parlamentària independentista. Davant d'això, continuaran aplicant el 155? Bueno, jo li he de dir, no se m'enfadi ningú, que espero que això no passi. Però clar, això dependrà dels catalans. De fet, precisament, jo crec que la gran virtut de la decisió que va prendre el govern espanyol quan decideix aplicar les mesures a l'empara del 155 de la Constitució, que és una mesura legal per restaurar l'ordre constitucional i estatutari, el que fa, en lloc de mantenir una intervenció perllongada en el temps de l'administració de la Generalitat i del govern de la Generalitat, el que fa és intervenir i en el menor termini de temps possible d'acord amb la llei, convoca eleccions. Què està dient? Està dient, escolta, el que hem de fer és retornar les institucions catalanes als catalans, retornar l'autogovern als catalans i que l'autonomia funcioni, no? Funcioni legalment, o sigui, recuperem la legalitat. Poden passar moltes coses el dia 21 de desembre, no? Jo tinc la meva opinió del que pot passar a la vista dels fets, no? De com sí. Tot aquest procés ha perjudicat greument a Catalunya i als catalans, i jo vull pensar que doncs, en la reflexió dels catalans a l'hora de votar hi haurà un interès en recuperar la normalitat, en restaurar el sistema també econòmic i que hi hagi estabilitat jurídica, política i social perquè Catalunya continuï estant com estava abans que es produïssin aquests fets. Sí, el resultat de les eleccions és que en el Parlament de Catalunya hi ha una majoria absoluta independentista, com l'hem tingut aquests darrers dos anys, doncs, si aquesta és la voluntat dels catalans a través de les urnes, això s'haurà de respectar exactament igual que s'ha respectat sempre. Exactament igual. Què vol dir això? Vol dir que aquesta majoria absoluta haurà d'elegir un president i aquest president nomenarà un govern. Aquest president i aquest govern hauran de dir públicament que estan disposats a governar a Catalunya defensant les seves idees, defensant-les democràticament, d'acord amb la legalitat democràtica vigent. Perquè, clar, si el que ens digués el nou govern és que pensa fer exactament el mateix que ha fet el govern anterior, a vostè què li sembla que passarà? Que s'aplicarà el 155 de nou. I a vostè li sembla que anem bé per aquest camí? Segur que no. Les preguntes les faig jo, eh? No, vull dir que si vol pot fer-me preguntes, però les preguntes... No, però ara el tema és molt seriós, no? És a dir, jo estic convençut... Per tant, no permetrà que continuï, diguem-ne... No, ja estic dient el contrari. Jo estic convençut... Un govern independentista. Que suposant que hi hagués un govern independentista, que jo espero que no hi sigui, perquè s'ha demostrat que amb un govern independentista d'aquestes característiques, que defensa aquest model d'actuació, Catalunya no té futur. Però la situació és tan extraordinària fins al punt... Per tant, si fos independentista i estigués disposat a defensar les seves idees democràticament, sense trencar amb la legalitat democràtica vigent, això és perfectament legítim, perfectament legítim. El problema el tindríem si vingués un nou govern i digués vaig a fer exactament el mateix que ha fet el govern que acaba de cessar. Llavors diríem, bueno, què ha fet? Tornem a començar. Jo crec que això no ho vol ningú. Però aleshores, fins a quin punt la situació excepcional faria que, per exemple, el Partit Popular donés suport a Inés Arrimadas perquè fos presidenta de la Generalitat? Això podria passar? No, ja, tampoc em correspon a mi, això. Però la situació partits... excepcional, vostè l'entendria fins a aquest punt? No, és que no té res a veure. Si, jo li pregunto, fins a quin punt està disposat a evitar una situació o un escenari com el que plantejava? No, s'ha de respectar els procediments democràtics legals. El Partit Popular i el govern del Partit Popular no han fet res fora de la legalitat democràtica vigent, al contrari. Jo li pregunto si donarà suport o no a un govern amb més arribades de presidenta. Com? Si donarà suport al Partit Popular, o vostè creu que hauria de donar suport a un govern presidit per Inés Arrimadas? Jo no en tinc ni idea d'això, li ha de preguntar al president del Partit Popular, això. Jo no soc jo. Però vostè té una opinió, no? Papa, jo soc membre del... Jo soc el delegat del govern. Quina opinió té... A mi no em correspon dir què farà el Partit Popular l'endemà de les eleccions. I com Enric Millo no vol dir el que pensa? No em correspon. Crec que no estic aquí com a delegat del govern, em sembla. El CNI va... El que sí que desitjo, si m'ho permet. Sí. A mi em sembla... Jo valoro molt positivament que tots els partits hagin decidit presentar-se a les eleccions autonòmiques. Això està molt bé, això és positiu. I desitjo que hi hagi un govern democràtic, constitucional, que respecti la legalitat democràtica vigent, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, la Constitució, que no se salti les lleis, que no trenqui les lleis i que respecti el poder judicial. Això és el que desitjo. A partir d'aquí, posi-li el nom que vulgui, no? I és igual, això. Això és igual, del color que sigui, això és igual. L'important és que sigui democràtic i legal.
i que respecti l'ordre constitucional i estatutari. Això és el més important. El color polític no importa, això és el que vulguin els catalans. Mm-hmm. Els catalans decidiran democràticament en les urnes del dia 21 i ho faran amb unes eleccions democràtiques, legals, amb un cens electoral, amb col·legis electorals, amb urnes transparents. És a dir, votarem? Ara sí que votarem, de debò. Li vull canviar de tema, ja per anar acabant. El CNI va admetre ahir, quan es complien 3 mesos dels atemptats de Barcelona i Cambrils, que havia tingut contactes amb l'imam de Ripoll, que era el líder d'aquesta cèl·lula. Hi ha indicis que diuen que el van fer servir de confident. Ja. Vostè sap alguna cosa d'això? No. No n'heu llegit també, que parla d'una suposada situació del 2014. No la conec, no li puc dir que no la conec. Sé que, a més, està judicialitzat i també em consta que el responsable màxim del CNI ha demanat comparèixer al Congrés per donar explicacions i, per tant, doncs, per respecte amb ell, també crec que el millor és que escoltem el que ens hagi d'explicar. Però si es confirma, hauria de plegar algú? Escolti, no fem hipòtesis sobre una cosa que ningú ha demostrat que sigui certa. Per tant, esperem les explicacions, no? Coneguem la realitat, no ens anticipem els fets i després veiem què és el que hi ha. Jo no m'anticiparé als fets. Anem a escoltar algunes preguntes dels companys periodistes que ens acompanyen. Maica? Què tal? Molt bona nit, delegat. Bona nit. Només faig una precisió. Les pilotes de goma, més que un ús limitat a Catalunya, el que va ser el Parlament que les va prohibir, i és cert que li va prohibir fer-la servir als Mossos d'Esquadra, però aquesta prohibició no abarca altres cossos de seguretat i, per tant, la Policia Nacional i la Guàrdia Civil sí poden fer servir pilotes de goma, com es va demostrar el 1 d'octubre. Per tant, hi ha prohibició per Mossos d'Esquadra, pels Mossos d'Esquadra, però no per Guàrdia Civil i Policia Nacional. A mi m'agradaria, no sé si està al corrent, delegat, aquesta mateixa setmana, aquí en aquesta casa, a TV3, amb una entrevista que la Lídia Heredia va fer a Inés Arrimadas, va haver un moment una mica així com no sé, d'aquests punyents, no? Perquè la Lídia Heredia li demanava a la Inés Arrimadas que si se sentia còmoda en totes aquestes manifestacions que en les últimes setmanes sembla que s'ha celebrat una manifestació a favor de la unitat d'Espanya, en contra del procés, sempre és veritat, al final de la manifestació, al marge de tot el gruix de participants, hi havia incidents protagonitzats per gent de l'extrema dreta. I ella, la Lídia, li preguntava si se sentia còmoda i que trobava falta una mica un rebuig, una condemna més ferma dels convocants d'aquestes manifestacions. Perquè, a més a més, sembla que no són capaços d'apartar, deixar fora de les seves concentracions aquests grupos que totes les manifestacions protagonitzen incidents violents. Li trasllado la mateixa pregunta, delegat. Se sent còmodo? En absolut. A més, vull dir-ho ben clar, el govern d'Espanya rebutja totalment qualsevol manifestació de violència, qualsevol expressió de violència. És un estat democràtic, és un país democràtic, hi ha una llibertat d'expressió i manifestació, i tot ha de ser sempre pacífic. No podem de cap manera estar d'acord amb això, no? Sigui del signe que sigui, siguin d'aquests o altres casos que hem conegut en moments anteriors d'altres també moviments radicals que han actuat també amb violència, trencant vidres, cremant contenidors, i no són aquests, són uns altres, no? Sempre, sempre condemnarem la violència, sempre. De fet, alguns d'aquests protagonistes, d'aquests fets, han estat identificats i evidentment que assumiran la seva responsabilitat, és a dir, jo crec que aquest és un punt en el qual tothom hi hem d'estar d'acord sempre. Defensar sempre la llibertat d'expressió i manifestació pacíficament. Mariano. Sí, delegado, buenas noches. Ha dicho usted que la posición que se ha encontrado en la Generalitat ha sido siempre muy, muy enrocada, pero es verdad que en toda esta legislatura catalana se ha comentado mucho la célebre Operación Diálogo, el hecho de que la vicepresidenta del Gobierno haya abierto una delegación que ya existe, pero un despacho en Barcelona. Incluso, bueno, usted conoce perfectamente como yo y como conocemos todos lo publicado, incluso la rumorología, acerca de la especial buena sintonía que había entre la vicepresidenta, o que decían que había entre la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa María y el vicepresidente de la Generalitat, Oriol Junqueras. Algo así como si, en fin, Junqueras fuese el poli bueno y Puigdemont el poli malo. Algo hay de todo esto, porque si no, durante estos 2 años, ¿de qué se ha estado hablando con el gobierno de Cataluña de una manera tan, tan intensa, con encuentros incluso bilaterales aquí y ahí en Madrid, en la Moncloa? Sí. Yo la teoría del poli bueno y poli malo no la puedo suscribir porque no, vamos, creo que no es eso. Pero sí es cierto que desde el primer momento, entre el actual gobierno de España
y el recientemente cesado gobierno de la Generalitat, ha habido siempre un intento de mantener un diálogo abierto para encontrar caminos de solución al conflicto enrocado que estábamos viviendo como consecuencia del planteamiento del propio gobierno de la Generalitat, de que era una legislatura de 18 meses con el objetivo de declarar la independencia, ¿no? Esto se ha visto truncado especialmente a partir del momento en que el gobierno de la Generalitat dice, oye, referéndum sí o sí, referéndum o referéndum, si lo podemos hacer legalmente lo haremos, si no, lo haremos ilegal. Si es legal declarar independencia, y si no, también. O sea, cuando ya se adopta este tipo de actitud, el diálogo es que es muy difícil, por no decir imposible, ¿no? Y hemos visto a través del tiempo una radicalización por parte del gobierno de la Generalitat que ha ido pues, imposibilitando que este diálogo que ha existido siempre, y que ha estado abierto hasta el último minuto, hasta el último minuto, no ha dado fruto por este motivo, ¿no? Delegado, se hablaba de la financiación autonómica en ese diálogo, se le ofrecía a la Generalitat una mejora en la financiación a cambio de que se respetase. Por supuesto, además se le invitó al presidente de la Generalitat a participar en una reunión de presidentes autonómicos, donde se le propuso que tuviera él una intervención específica para exponer en esa reunión cuáles son pues, sus retos, sus deseos, sus propuestas para Cataluña, ¿no? Y que pudiéramos debatirlo, que pudiéramos hablar de los elementos para una reforma del modelo de financiación que pueda ser pues, más equitativo, cuestiones relacionadas con inversiones. Todo esto, evidentemente, en un marco de negociación que tiene también que tener en cuenta, por supuesto, la igualdad y la relación, la solidaridad interterritorial. Pero escuchando especialmente cuáles son estas propuestas, ¿no? Y, insisto, la respuesta que ha habido durante todo este tiempo por parte de los interlocutores de la Generalitat es que esto no interesaba hablar de esto, solamente interesaba hablar de cómo nos separamos, ¿no? De cómo hacemos un referéndum ilegal. Y claro, ¿cómo se puede pretender que un gobierno democrático se siente a hablar de cómo cometemos una ilegalidad? Esto es imposible, ¿no? Y, insisto, la relación incluso personal entre el gobierno de España, yo mismo, y el expresidente de la Generalitat, el exvicepresidente, etcétera, siempre ha sido cordial. Siempre ha sido cordial, pero ha llegado un punto en el que el propio gobierno cesado decide pues, romper con la legalidad, romper con la democracia, situarse fuera y, por tanto, pues, no hay más remedio que tomar las medidas que se han tomado para poner punto y final a este proceso que únicamente ha perjudicado al interés general y el bien común de todos los catalanes. Kiko. Bona nit. Senyor Millo. Una qüestió. Dues, en principi. Una primera és, imaginem, anem a fer una ucronia, imaginem que el dia 27 de setembre el president de la Generalitat i el seu govern exerceixen realment de presidents d'una república independent, van al Palau de la Generalitat, arriben la bandera espanyola i comencen a aprovar alguns dels decrets que tenien preparats per fer efectiva aquesta declaració. Vostè, que és un home que sempre, durant els dos darrers anys, sempre ha dit que l'Estat ho tenia tot previst, tot, què tenia previst l'Estat amb aquesta situació? Què era factible? El 27 d'octubre, entenc, no? 27 d'octubre, perdó. Això es va dir, en el seu moment es va explicar, no? Si el govern de la Generalitat i el Parlament declaraven unilateralment la independència, evidentment estaven incorrent en un delicte de rebel·lió, no? Sedició-rebel·lió. En un suposat delicte de sedició-rebel·lió. Si, a més, un cop comès el delicte, haguessin doncs, intentat portar a terme, el que haguessin fet és insistir en la comissió d'aquest delicte. I la conseqüència hagués estat sempre la mateixa, que és la intervenció, l'actuació del poder judicial davant d'una comissió d'un delicte. És a dir, això no hagués canviat mai. Si sempre es va plantejar en aquests termes. I els dirigents polítics tenen l'obligació de donar exemple de comportament en compliment de la llei. Són els primers que han de donar exemple. Com podem demanar a la ciutadania que compleixi les lleis si el govern les incompleix? No? I si davant de l'incompliment, sempre doncs, actuació del poder judicial. I el poder judicial hauria donat les instruccions necessàries o convenients o adients a la policia judicial, en aquest cas als Mossos d'Esquadra, perquè intervinguessin com el poder judicial considerés oportú. Però no hagués hagut cap altre tractament diferent d'aquest, perquè és el que permet i el que estableix la llei. S'hauria fet com l'1 d'octubre? Perdó? S'hauria fet igual que l'1 d'octubre? Amb la Policia Nacional, la Guàrdia Civil... No li puc dir perquè hauria estat una altra vegada el poder judicial qui hauria definit el que calia fer, que és el que ha passat l'1 d'octubre, que va ser el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya amb un auto judicial el que va dir el que s'havia de fer. I la Policia Judicial, a partir d'aquell moment, actua en compliment d'una ordre d'un jutge.
hauria passat el mateix. El com, jo no li puc dir, no ho sé. Per això són necessaris, eren necessaris, en principi, 10.000 efectius més de la Guàrdia Civil i la Policia Espanyola a Catalunya. Però la seva presència és amb caràcter preventiu sempre, és amb caràcter preventiu per ajudar, per sempre com a suport, i això ho vam explicar sempre, com a suport a l'actuació que havia de fer els Mossos d'Esquadra. Si els Mossos d'Esquadra, en primera instància, com a policia que té doncs, la funció de garantir la seguretat ciutadana, doncs, en aquest cas d'una possible rebel·lió o sedició, doncs, té el suport, l'ajuda de les altres policies de l'Estat, cossos de seguretat, que venien aquí doncs, a ajudar a fer el treball que havien de fer els Mossos d'Esquadra en compliment, insisteixo, perquè és molt important aquest detall que a vegades s'oblida, en compliment d'una ordre judicial. Ara s'ha restablert la normalitat, s'ha restablert la legalitat, això és el discurs que vostès estan explicant des del govern espanyol, i en canvi continua aquesta presència policial espanyola. Que no fan falta a Espanya, policies? Perquè una de les qüestions que em quedo més aviat és que la sensació de seguretat a Catalunya continua sent igual que abans de l'1 d'octubre i que sembla ser que sobren una plantilla de les forces i cossos de seguretat de l'Estat i sobren 10.000 persones. Perquè aquí, què fan? Aviam, quina intencionalitat tenen? No hi veig res més que un escarment, que una vigilància? No, això jo respecto la seva opinió, no la comparteixo. Els cossos de seguretat estan aquí per col·laborar amb el que són les funcions, els objectius de la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra. No tenen cap altra finalitat. I aquest és el plantejament que s'ha fet sempre. I és el que coneixia en el seu moment el màxim responsable del cos i el que coneix en aquests moments l'actual responsable del cos. Fixi's una cosa, la situació és extraordinària. Malgrat l'extraordinarietat de la situació, l'administració de la Generalitat, els serveis públics que reben els ciutadans, s'estan desenvolupant i portant a terme amb normalitat. Jo crec que això és molt important i és molt positiu que sigui d'aquesta manera. I és gràcies, precisament, a la professionalitat i el rigor dels funcionaris de la Generalitat. Home, són servidors públics... Celebrar eleccions amb 10.000 policies més no és normalitat. Que han de fer la seva feina. Aleshores, tenim unes eleccions el dia 21 de desembre, convocades amb aquesta situació extraordinària en el paquet de mesures que s'apliquen d'acord amb l'article 155 de la Constitució, que ens permetran recuperar l'ordre constitucional i estatutari, recuperar les institucions democràtiques i que l'autogovern funcioni d'acord amb la llei. Per tant, jo crec que això és el més positiu que podríem en aquests moments tenir i jo, doncs, sincerament, n'estic satisfet que sigui així. Home, satisfet que hi hagi mig govern a la presó, mig govern a l'estiu i 10.000 policies? No crec jo que sigui una situació de normalitat. Hem d'acabar que... Si em deixi per bé, només satisfet que el dia 21 puguem tenir unes eleccions que permeti que tothom voti lliurement i que decidim entre tots quin és el futur que volem per Catalunya. Filar, un minut, que ha de marxar fa molta estona. Un minut, no ho sé, perquè... Després nosaltres farem el debat. No, és que el debat... El delegat m'ha demanat de marxar fa 7 minuts... Però estic segura que el senyor Millo voldrà escoltar-me, encara que no li agradi gens el que diré. No, com que he parlat de la independència judicial, estava mirant ara el darrer estudi del Fòrum Econòmic Mundial que situa la independència judicial d'Espanya per sota de Botswana, Cabo Verde, la Índia, Malta i en el número 58. Al darrere tenim Brunei. Ho deia per això de la independència judicial. Vostè fa bona cara, senyor Millo. Els meus amics, en canvi, no tanta. Han de veure els seus fills darrere dels vidres. Avui, mentre vostè està parlant i va dient moltes coses, moltes de les coses que diu, que sé que no són certes, perquè jo em crec que altres fonts i les fonts m'ho diuen, no li poden desmentir perquè estan a les presons. Avui hi ha demòcrates i pacifistes, amics meus i amics de molta gent, líders catalans votats pel poble de Catalunya que estan a les presons. Les presons per un govern que vostè defensa. Deu costar molt, deu ser molt difícil defensar algunes de les coses que vostè defensa, però aquí està. Però com que ha parlat de tantes coses, entre altres, ha parlat de diàleg, jo li vull recordar que el partit que vostè representa va tenir tant diàleg que va aconseguir 1 milió de signatures per als pobles d'Espanya en contra de l'Estatut català. Estatut aprovat a Catalunya i per tots els parlaments. Aquest partit, que tant, per cert, el partit més corrupte d'Europa, més de 1.000 persones en sumari judicials, això sí que no deu ser un cop d'estat a la democràcia. Ara, per cert, també volia dir-li, vostè que és un home informat, ja sap qui és el Mariano R. dels papers de Bárcenas? Ho dic perquè és un misteri estrany que existeix en el cosmos i que no acabem de descobrir. Senyor Millo, diàleg, 18 vegades es va intentar el diàleg amb l'Estat espanyol.
Però el diàleg el portem des de l'Estatut. El portem cada vegada que hi ha hagut l'intent de millorar la situació financera a Catalunya. No és veritat que hi hagi hagut cap projecte per negociar el finançament tan brutal en contra de Catalunya que patim. No n'hi ha hagut per resoldre els diners que deuen. No n'hi ha hagut per resoldre la discriminació en infraestructures. Però el pitjor de tot, senyor Millo, és que vostè és un home amable i educat. I quan arriba, saluda. Jo, que he anat a una escola de monges, també. Però entendrà que ara no el saludi amb tanta simpatia, perquè vostè representa per mi el poder repressiu que ha portat a bona gent i a demòcrates a les presons. I això és una ignomínia, i això no és política, això és pura repressió. I deixi d'utilitzar tant el tema dels jutges, perquè li vull recordar que els jutges, quan diuen l'1 d'octubre que no es pot votar, també diuen que ha d'haver proporcionalitat i no posar en perill la convivència ciutadana. I els policies la van posar en perill. I quan vostè veu persones de 70 anys intentant defensar una urna i em ve aquí i em defensa que la repressió contra això és lícita, jo li he de dir amb tota la sinceritat, senyor Millo, que em fa molta vergonya que algú defensi això. Vol respondre-ho? Deixem respondre i l'acomiadaré 10 minuts tard del que li havia promès. Endavant. Veig que hi ha un públic molt plural, aquí. El públic és plural perquè sí, hi ha un correu... Sí, ja ho veig, tothom pensa el mateix. I bé, Pilar, deixa'm respondre a mi, que m'està fent una acusació molt grave. Cap problema, cap problema. Pilar, un moment, sisplau. Un moment, el públic pot apuntar-se aquí lliurement i fer el que vulgui. Només faltaria. El que sí que demanem és respecte perquè la gent pugui parlar. I aquí és on estem. Només recordar una cosa. I tant que sí. Vostè representa el partit, l'últim partit del Parlament de Catalunya, eh? Potser és que no hi ha tanta gent que vota el PP. Miri els alcaldes que hi ha PP a Catalunya. Pilar, prou, sisplau, prou. Tampoc se'n sembla cap, no? Prou. Mira, li diré que estic d'acord amb una cosa que ha dit. Que raro. Algú he fet malament. Sí. Tot el que ha dit està malament. I ha començat dient que no m'agradaria. Amb això estic d'acord. Perquè vostè menteix més que parla. Ah, sí? Vostè m'ho diu. I vostè parla, i a més a més, jo he callat tota l'estona que vostè ha dit tot el que li ha donat la gana. Deixem parlar el delegat. Jo també he callat. No, vostè no calla, està parlant mentre jo parlo. Perdoni, jo he callat mentre vostè ha parlat. Pilar, sisplau, que segueixi parlant. Prou. Ho deixem aquí. Senyor delegat, acabi. I a més parla des de la ignorància, perquè qualifica coses que vostè no coneix, però el seu discurs ja el coneixem, perquè l'escoltem molts dies a molts llocs, sabem el que pensa. Jo no intentaré mai convèncer-la que pensi el contrari, no? Vostè pensa el que pensa, jo li respecto cosa que vostè no fa amb mi, jo a vostè li respecto el que pensa, però ja dic, parla des de la ignorància. I la diferència principal entre vostè i jo és que jo respecto l'estat de dret, la democràcia i les lleis, i vostè no. A vostè li sembla que si una llei no li agrada, se l'ha d'incomplir. I si una sentència no li agrada, l'ha d'incomplir. Si una cosa està bé, l'ha de fer. Per tant, vostè continuï fent el que li fa, suposo que la vida li va molt bé, a més li paguen per fer això, em sembla molt bé. A vostè no li paga, clar. I jo continuaré fent el que faig, que és, com a servidor públic, fer de delegat d'un govern que respecta la democràcia, respecta les lleis, respecta l'estat de dret i es compromet a que els serveis públics funcionin al servei precisament de les persones, que és la meva obligació. Espero que li paguin bé, senyor Millo. Senyor Enric Millo, moltíssimes gràcies per venir avui. No tan bé com a vostè, per ser. No, diria que podem comparar-ho. No tan bé, no, quan vulgui comparem els sous. Però, sisplau. Sí, sí, comparem els sous. Vostè podria cobrar 10 vegades més que jo, segurament. Aquest no és el meu programa. Sí. Delegat, moltíssimes gràcies per venir avui a preguntes.